Tornem a jugar amb les desenes i els nens i nenes de la classe. Vinga, ens anem posant a la pissarra. Així que si ens ajuntem tot serà més difícil. Oriol, que estàs preparat? Vinga, comença. Has de separar a una banda, els que esteu al final. En una banda vas comptant i separes les desenes i a l'altra banda els que et sobren. Yasir. Oriol, compta quants en tens en aquesta banda on hi ha més. En veu alta. En allà hi 4. I 10. Sí? Sou 10? Sí. Sí? Anem a comptar tots junts, anem a veure quants n'hi ha. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, que són una desena. Sí. I quants te n'han sobrat, Oriol? Posa'ls a l'altra banda. 4, 2, 3, 4. Oriol, si aquí en tens 10 i aquí en tens 4, 10 més 4 quan fan? Aquí en tens 10, oi que sí? Suma-li aquests 4 més. 14. Esteu d'acord que 10 més 4 són 14? Sí. Ho ha fet bé l'Oriol? Sí. Molt bé.